Pero com deia Nacho, i és de veres, en el fons n'hi ha un idili entre el president Camps, Infotelevisió i en concret el nostre periodista polític Sergi Tarín. I si no s'ho creuen, no es perden el seu envidi. Ya, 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 Fins i tot el conseller es va quedar mirant a Sergi i va pensar «Che, este tio és una persona important, ja que el president és per a saludar-lo». És que Sergi és una persona important. Sí, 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 efectivament. Canvi de tema. Canvi. Deixem a Paco Camps, els informatius de la setmana que ve segurament tindran oportunitat de veure'l i escoltar-lo moltes vegades, però ara, com és de nit, és hora de sopar, o alguns ja hauran sopat, després de sopar el que toca és anar de festa, i jo proposo que escoltem un rap. Molt bé. I el protagonista d'este rap... Com es diu? Eminem? Eminem? No, no és Eminem. El protagonista d'este rap és un home també amb molta facilitat de paraula, i des d'ací li preguem que no s'enfadi, perquè ho fem en tota la bona voluntat i en tot el sentit de l'humor d'un dia com avui. És Benjamín Muñoz, que és el secretari... Per què? T'has disculpat un poquet? Ara. A mi, és que els... Que vols comprar-te una casa o alguna cosa? Afortunadament ja tinc casa, però ja se sap que així manen ells. Ah, així també. No, així no, però fora d'ací, fora dels estudis. Això és un oasi. És Benjamín Muñoz, que és secretari de la Federació de Promotors de la Comunitat Valenciana, no? Sí. Doncs endavant en el rap. Tiene el 90% o el 100% de la línea distribuidora y tienes que ir a Iberdrola porque no hay otra compañía que pueda entrar. Dient que això està fet en tot el bon sentit de l'humor possible i que la nostra intenció no era sinó simplement caricaturitzar un poquet, perquè aquest detall de veu Benjamín no va estar massa afortunat. I és estrany perquè és una persona amb la làbia molt desenvolupada, és una persona que diu moltes coses i amb molt de... Té molt de contingut, sempre. I molt acostumada a parlar en els mitjans de comunicació. Però bé, no seria just que estiguérem mostrant les situacions en les quals tot el món s'equivoca i no es mostraren les nostres. Qui s'ha lliurat enguany és el nostre company, perquè no hem tingut temps, però algun arxiu trobarem l'any que ve per trobar-te alguna errada, Nacho. Jo t'ho prometo. Segur, i si no, la primera anàlisi la fem i la guardem. I la guardem. Doncs així, senyores i senyors, tenen per a tots vostès, en tot el nostre carinyo, totes o alguna selecció de les nostres errades en este any 2007. Obrim la crònica de successos. La policia ha detingut un home a Elda per la seva presumpta relació amb la mort d'una dona. Usura del Congrés d'Economia Familiar, d'Empresa Familiar, que començà a ir auspiciat per Joan Roig, el president de Mercadona, i que és també l'alma mater d'este congrés. Ahir el congrés el va inaugurar amb la presència, de... I fins així el nostre programa... Torna a repetir. Perquè quede bé. I fins així el nostre programa d'avui. Tornarem dimecres a partir de les 10. Ja saben que demà fem festa. Intervencions de marcat caràcter polític, certament de confrontació, no fem massa cas a aquelles paraules que ahir deia Joan Roig. Avui l'equip s'ha entrenat a la ciutat esportiva de Paterna a porta tancada. Ha sigut una sessió en la qual els valencianistes volien realment
Pasar pàgina després del partit de la derrota a Mallorca de la setmana passada. Però combinen instruments tan diferents com el violí, la trompeta i la dolçaina. No s'escolta això, no? Disculpeu, avui és un dia tràgic. Lucía, així la teniu. Se va. Se va. A on te'n vas? A Formentera. A Formentera, que no saps si tornarà. Ja? Este fumeral està pel centre de la 19a trobada d'escoles en València de l'Horta Nord, que enguany s'ha celebrat a Foios. La idea d'un país i d'una llengua en construcció, que és el que s'hi vol representar, se li va acudir a un xiquet de només 14 anys. País Basc amb la declaració d'alto el foc d'ETA. Un encontre que es troba precedit de les declaracions que ahir va fer el president Zapatero quan assenyala que Esquerra Republicana ha volgut eixir al pas de la notícia. El Zapatero assenyala ahir en una entrevista. I a mi són coses que passen, no? M'ha agradat molt la dansa. Ah, la dansa, sí. El nostre director, a banda de ser un periodista veterà, molta experiència, molta capacitat de treball, també vam poder descobrir en el seu dia que era un ballarí expert i en tot això que són les tradicions valencianes. Ja ho han vist vostès. Això és que no li heu trobat moltes errades, eh? Heu de traure el... Sí que n'hi ha, però... És el cap, ja se sap, que volem que ens pagui a final de mes, tot això, que hem de ser respectuosos. Autocensura, sí, confesse, és autocensura.